És un ple històric, de fet és el ple de constitució d'un govern i per tant sempre sol estar molt ple. Sí, comença. Bon dia, regidors i regidores electes, ciutadans i ciutadanes. Excusa la seva assistència el senyor Joan Carles Solares Samper. L'objecte de la presentació és procedir a la constitució del nou ajuntament d'aquest municipi, a la vista dels resultats que es van produir a les eleccions del passat dia 26 de maig de 2019. Prèviament a l'inici del procediment de constitució, s'indica als regidors i regidores electes que tenen a la seva disposició a l'expedient d'aquesta sessió l'acta d'arqueig i informe sobre l'inventari del patrimoni de l'Ajuntament, d'acord amb el que es disposa l'article 36.2 del Reial Decret 2568-1986 de 28 de novembre. El procediment de constitució de l'Ajuntament, de conformitat amb el que disposa la legislació electoral vigent, implica la realització de les següents operacions. En primer lloc, constitució de la mesa d'edat, comprovació de les credencials, jurament o promesa del càrrec de regidors i de les regidores, declaració de constitució de la corporació, elecció de l'alcalde o alcaldessa, jurament o promesa de l'alcalde o alcaldessa i presa de possessió. Així doncs, en primer lloc, i d'acord amb el que disposa l'article 195.3 de la Llei Orgànica de Règim Electoral General, es procedeix a formar la mesa d'edat, la qual queda integrada pel senyor Pedro Hernández Losa, que actuarà com a president, i per la senyora Francina Molino i Cañada, que actuarà com a vocal, i actuant com a secretari jo mateix com a secretari general de la corporació. Bon dia a tothom. Es declara oberta la sessió per a la constitució de l'Ajuntament de Sant Carles de la Ràpita. Una vegada comprovades les credencials de les regidories i regidors electes i si no es manifesta cap causa d'incompatibilitat prevista a la llei, el secretari anirà cridant de forma individualitzada a cada regidor i regidora electes a efectes d'acreditar la seva personalitat i seguidament procedir a la formulació del jurament o promesa d'acatament a la Constitució. Atès que existeix quòrum suficient per a la celebració de la sessió, es procedeix a la formulació del jurament o promesa d'acatament a la Constitució de conformitat amb el que disposa el Reial Decret 707-1979 de 5 d'abril. Es començaré a llegir la fórmula i a partir d'aquí tots els regidors hauran d'acatar la Constitució i la fórmula que jo llegiré. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora o regidor de l'Ajuntament de Sant Carles de la Ràpita amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Josep Caparrós García. Prometo per imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana. Manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Conchi Vizcarro Mones. Prometo per imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Albert Salvador Fernández. Prometo per imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Erika Ferrater Curto. Prometo per imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Rafael Balaguer Baila. Prometo per imperatiu legal per expressió democràtica de la voluntat ciutadana manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Ona Tomàs Quisal. Prometo per imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en una construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada.
Enric Vidal Vidal. Prometo per imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Àngela Reverter Ferrer. Prometo per imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Joan Grau Casajust. Prometo per imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Oriol Clos Pepiol. Prometo per imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Joan Martín Masdeu. I per expressió democràtica de la voluntat ciutadana manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Elena Queralt Castellà. Per imperatiu legal prometo i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana manifesto el compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Rosa Anglès Ballester. Prometo per imperatiu legal. Marc Brunet Pinyana. Prometo per imperatiu legal i com a servidor públic de tots els ciutadans de la Ràpita, declaro que en aquesta legislatura em comprometo a treballar per la convivència i la coherència de tot el poble de la Ràpita, vetllant per un interès comú per fer una Ràpita pròspera, sostenible i en futur. Francina Molina Cañada. Prometo que el rapitenc, rapitenques, la Ràpita i Catalunya. Pedro Hernández Losa. Prometo pels rapitencs i rapitenques, la Ràpita i per Catalunya. A continuació es procedirà a l'elecció d'alcalde o alcaldessa, per la qual cosa el senyor secretari té la paraula per explicar el procediment de l'elecció. Poden ser candidats els electes que encapçalin les corresponents llistes, d'acord amb el que estableix l'article 196 de la llei electoral. D'acord amb el que disposa l'article 20 del Reglament Orgànic Municipal, el procediment de votació, si no es demana sistema de votació nominal o secret, és l'ordinari. Quins regidors o regidores que encapçalin les seves corresponents llistes presenten candidatura? Senyor Josep Queda proclamada la candidatura siguiente, senyor Josep Carles Caparrós i Garcia. Tot seguit es procedirà a la votació de la candidatura presentada. Vots a favor? Abstencions? Queda proclamat alcalde de l'Ajuntament de Sant Carles de la Ràpita el regidor senyor Josep Carles Caparrós i Garcia. Li prego que dirigeixi a la mesa, senyor Caparrós, senyor alcalde. Per tant, acaba de ser proclamat alcalde de la Ràpita, el senyor Josep Caparrós. Ell és qui prendrà ara mateix la vara de l'alcaldia. Accepta vostè el càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de Sant Carles de la Ràpita? Sí, accepto.
El senyor secretari procedirà a la lectura de la fórmula de jurament o promesa d'acatament a la Constitució. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de Sant Carles de Ràpita amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Prometo per imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana. Manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. A continuació se li farà entrega de la vara al nostre alcalde per als propers 4 anys. Moltes felicitats. Senyor alcalde, pot passar a ocupar la presidència? Josep Caparrós ara mateix ocuparà la presidència d'este saló de plens en substitució de la mesa d'edat després d'haver estat proclamat alcalde en votació amb alçada. Han estat 10 els regidors que han votat a Josep Caparrós com a alcalde de la Ràpita per als propers 4 anys i 6 els regidors que s'han abstingut. Són els de Junts per la Ràpita, Més Ràpita i el Partit Socialista. Recordem que un d'estos regidors, el senyor Solanes, ha disculpat la seva presència. Escoltarem tot seguit segurament el discurs d'investidura de l'alcalde Josep Caparrós. Està pendent que es comenci aquest discurs. Ara mateix simplement hi ha uns canvis de noms dels regidors que han ocupat diferents llocs en este plenari i escoltarem sense més espera este discurs. Bé, bon dia a tothom i moltes gràcies a tots i a totes per la vostra assistència. Primerament i abans de fer el meu discurs d'investidura, sí que voldria fer l'acte protocolari de l'entrega d'insígnies als nous membres d'este plenari, les noves incorporacions en este ple que acaben conformant la totalitat del ple de l'Ajuntament de la Ràpita. És per això que cridaria a la senyora Ona Tomàs. Enhorabona. Ara es dona la insígnia oficial de l'Ajuntament de la Ràpita. Senyor Joan Grau. Els nous regidors, que són Ona Tomàs, que ja l'ha agafat, ara mateix Joan Grau. També té d'Esquerra Republicana. Senyor Oriol Clos. El tercer dels 6 nous regidors. Senyora Elena Queralt. Elena Queralt, representant de Junts per la Ràpita. Senyora Francina Molina. Francina Molina, de Més Ràpita, és la més jove d'esta nova corporació. Enhorabona. Senyor Marc Brunet.
i Marc Brunet és el 6è nou regidor del Partit Socialista de Catalunya. A continuació, donaríem un torn de paraula als diferents representants. Si algú vol demanar la paraula. Senyora Elena Queralt. Bon dia a tothom. Seré molt breu. En primer lloc, felicitar el nou alcalde de la Ràpita, felicitar Josep i tot el seu equip de govern. Només esperem d'esta legislatura que sigui una legislatura amb la gran majoria inclusiva. Ja ens heu fet arribar este desig per part vostra, però espero que este desig se materialitzi i no quede com a paraules, sinó que quede en fets. I per altra banda, només dir que des del nostre grup municipal farem una oposició responsable, coherent, reprovarem tot allò que no ens sembla bé pel poble, igual que tenim la capacitat i recolzarem l'equip de govern en tot allò que sigui un bé per a la Ràpita, perquè en definitiva és el que volem tots. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Queralt. Alguna paraula més, senyor Hernández? Sí. Bé, bon dia a tothom. Gràcies a tots els presents, els que esteu assistint a la investidura del proper alcalde de la Ràpita i a la resta dels regidors per als propers 4 anys. Gràcies també a qui ens estan escoltant per Ràdio Ràpita. Des del Més Ràpita, agrair als regidors que fins avui ens han acompanyat en la legislatura passada, el senyor Ivan Subirats, el senyor Miquel Ferrer, el senyor Carles Salbó, el senyor Àlex Cervera, a la senyora Noemí Barberà i a la senyora Maria José Noguerón. Ha estat un plaer compartir amb vosaltres la legislatura que acaben de deixar, tal com vam dir l'últim plenari. Des de Més Ràpita donem també les gràcies a totes aquelles persones que amb el seu vot han fet possible que Més Ràpita tinguem 2 regidors a l'Ajuntament. Felicitem a tots els regidors i regidores presents i com sóc el regidor de més edat, me prenc la llibertat de recordar-los que en l'exercici de la seva responsabilitat tinguen a bé recordar que primer és la Ràpita i després és la Ràpita i tots els rapitencs i totes les rapitenques. Senyor alcalde, Més Ràpita no li han donat el vot favorable, com tampoc fa 4 anys no li van donar, però tampoc ens hem votat a nosaltres, hem optat per l'abstenció. El regidor de Més Ràpita esperem pel bé de la Ràpita que no ens defraudi, disposa vostè d'una més que majoria absoluta i molts de cop es diu que les majories absolutes no són bones. Per aquest motiu, el regidor de Més Ràpita seguirem en la nostra línia, la de treballar per la Ràpita, la de vigilar les decisions que no es prenguin siguin les correctes per al bé del poble. I si no és, com sempre, ho farem tal com han fet a tots els plenaris. Així, si les seues decisions són les més adequades per al poble, rebrà vostè el suport que Més Ràpita li han donat durant la legislatura passada, que pràcticament li hem aprovat el 99% de tot el que vostès han presentat. Visca la Ràpita i visca Catalunya. Gràcies. Alguna intervenció més? Senyor Anglès. Senyor alcalde, senyor secretari general, companys i companyes de la Corporació Municipal, veïns i veïnes de la Ràpita que avui ens acompanyeu, bon dia a tots i a totes. En primer lloc, vull felicitar en nom del PSC La Ràpita el meu company Marc Brunet i una servidora, el senyor Josep Caparrós, per la seva reelecció com a alcalde de La Ràpita, així com al nou govern i a totes les formacions polítiques del consistori. Desitgem molts encerts al nou govern, ja que si és així, La Ràpita millorarà i és el que tots volem. Aquest és el motiu per el qual estem aquí. Nosaltres, des de l'oposició, vetllarem perquè així sigui i defensarem durant aquesta legislatura, igual que hem fet anteriorment, tot allò que sigui socialment més just i sostenible per la Ràpita. Donarem suport a totes aquelles propostes encaminades a resoldre els problemes reals dels rapitencs i les rapitenques. Sobretot, recolzarem l'adopció de mesures que milloren l'ocupació i reactivació de l'economia per aconseguir una Ràpita més activa i moderna. Serem una oposició ferma i coherent. Per finalitzar, dir que els alcaldes i les alcaldesses, regidors i regidores, només som la cara pública dels conciutadans i conciutadanes. Hem escollit l'opció voluntària per ser servidors públics i hem estat elegits pels nostres conciutadans. Per tant, tenim que representar-los i ho tenim que fer des de la responsabilitat. Per tant, també dic que és un honor continuar sent servidors del nostre poble. I és el que
Això és el que ens dona aquesta responsabilitat i és el que volem fer durant aquest mandat que comencem ara. Em resta ara agrair a tot el conjunt del poble de la Ràpita que va participar en les eleccions passades del mes del maig i a tots els que ens van fer confiança al PSC, així com a tots els companys i companyes de la nostra candidatura pel seu esforç i la seva col·laboració durant la preparació del programa i les eleccions. Moltes gràcies de cor. Gràcies, senyor Anglès, gràcies a tots per les seues intervencions, pel to de les seues intervencions, pel contingut de les seues intervencions i també de manera especial pel sentit del vot de l'abstenció. Interpreto aquesta abstenció com un vot de confiança, com un vot de respecte a la majoria absoluta que els rapitencs i rapitenques van donar a l'equip d'Esquerra Republicana i estic segur que sabrem estar tots junts a l'alçada dels resultats electorals. Si em permeten, regidores, regidors, secretari general, rapitencs i rapitenques, benvolguda ciutadania, és un orgull adreçar-vos unes paraules en este dia tan especial pel futur del nostre poble, per a les companyes i companys que conformen este nou plenari municipal i també de manera molt especial per a mi. De fet, estos dies pensava que per ser la segona vegada i després d'alguns discursos que ja he portat fent durant estos anys seria més fàcil, però vos he de confessar que estic quasi tan nerviós com la primera vegada que vaig agafar la vara d'alcalde del poble de la Ràpita. Així que espero mantenir la serenitat perquè voldria dir-vos algunes cosetes. Abans de res, permeteu-me que felicite a totes les companyes regidores i companys regidors que conformem este ple municipal i especialment una cordial benvinguda a les noves incorporacions a qui m'ofereixo per si en qualsevol moment necessiten un cop de mà. Sapigueu que estic a la vostra disposició. I tingueu clar que no ho dic només per a la gent que s'incorpora al govern municipal d'Esquerra, sinó que sincerament m'adreço a totes les companyes i companys del consistori. Sapigueu que les portes del despatx de l'alcaldia estan sempre obertes a tothom. Evidentment, m'heu de deixar fer uns quants agraïments, perquè sense tindre el suport de moltes persones del meu entorn, difícilment jo estaria avui i aquí com a alcalde de la Ràpita. Per això vull agrair públicament a la gent d'Esquerra Republicana de Catalunya la seva tenacitat durant anys per tirar endavant un projecte en el qual molta gent no hi creia. Avui és un honor poder representar les sigles d'este partit en més de 88 anys d'història impecable al nostre país i que ha fet història a l'Ajuntament rapitenc, aconseguint la primera majoria absoluta d'Esquerra a la Ràpita. Gràcies per la vostra generositat i, sobretot, gràcies pel suport que m'heu donat des del primer dia. Coneixeu sobradament la frase de Groucho Marx: «Detrás d'un home sempre hi ha una gran dona». Una frase que ha fet fortuna durant anys. Sabia que em passaria, ho sabia. Una frase que ha fet fortuna durant anys i que m'atreveixo a modificar perquè jo tinc una gran dona, però no detrás, sinó al meu costat. És el suport incommensurable de Gemma, la seva personalitat, la seva força i sobretot la seva paciència, el que fa possible que pugui treballar pel poble rapitenc. Així que moltes gràcies, Gemma, per estar sempre al meu costat i gràcies per la meravellosa família que hem creat junts, en l'Oriol, l'Aina i el Roger, que en pocs dies o en poques hores tindrem entre nosaltres. Moltes gràcies, Gemma. També aprofito per donar les gràcies a mons pares, a man germana, gràcies per tot, Mànger, i a la meva família i amics, perquè siga on siga, com siga i quan siga, sempre els tinc al meu costat. I acabo en els agraïments, que no per ser els últims són menys importants, al contrari.
Gràcies, gràcies i gràcies a tota la gent de la Ràpita pel suport i la confiança que el passat 26 de maig ens van dipositar a la candidatura d'Esquerra a la Ràpita. Sincerament, moltíssimes gràcies. Rapitencs i rapitenques, heu de saber que és un orgull i un honor rebre el compromís de treballar durant els pròxims 4 anys pel present i sobretot pel futur del nostre poble. Per això agafo ara i aquí un compromís que vull que tingueu molt present. Treballarem en la mateixa responsabilitat que ho hem fet fins ara, i una mica més si podem, per a ser mereixedors de la confiança que ens heu demostrat. Sabeu que la gent d'Esquerra a la Ràpita estem al vostre servei i heu de saber que seguirem treballant en el màxim compromís, la tenacitat i la humilitat en què ho hem fet estos 4 anys passats. Heu de saber també que mantenim el nostre compromís, la nostra il·lusió i la nostra constància i convicció en un projecte ambiciós que faci realitat la Ràpita del futur que els rapitencs i rapitenques ens mereixem. I vull que tingueu clar que aquest compromís també el tenim en el futur del nostre país. Tot i la brutal repressió política i judicial d'un estat que es fa dir democràtic, tot i que ens vulguen agenollats, han de saber que ens van trobar, estem i ens trobaran tossudament alçats en la defensa de la llibertat del nostre poble i del nostre país. Per això, me permetreu que avui, en este dia en què constituïm l'Ajuntament de la Ràpita, en què bastim un dels pilars de la veritable democràcia, de la veritable demostració de la força de la gent, tinga un record molt especial per a totes les persones que segueixen patint la repressió política i judicial a la presó o a l'exili. Per la Carme i la Dolors, per l'Oriol, el Quim, el Raül, el Josep, el Jordi Turull, el Jordi Sánchez i el Jordi Cuixart, i també per la Marta, l'Anna, la Clara, el Carles, el Toni i el Lluís, i també per totes les companyes i companys que es troben en processos judicials oberts, que sàpiguen que el nostre compromís es manté ferm i seguirem treballant per aconseguir la República Catalana. De fet, el projecte d'Esquerra Republicana es basa en els nostres valors republicans i d'esquerres, uns valors de futur que ens han de consolidar com una societat més justa, més igualitària, més inclusiva, més pròspera i més lliure. Ara bé, sabeu, perquè m'ho heu sentit dir moltes vegades, perquè de fet així ho penso, que cal que la Ràpita del futur la fem realitat entre tots i totes. És imprescindible que treballem en equip, les forces polítiques d'este consistori, els agents socioeconòmics i la gent rapitenca. Tots a una treballant colze a colze per aconseguir un únic objectiu, millorar el benestar de la ciutadania rapitenca. I el benestar de la gent de la Ràpita serà excel·lent si aconseguim reforçar la nostra economia, si fem possible que els rapitencs i rapitenques podem viure i treballar dignament al nostre poble. Des de l'Ajuntament de la Ràpita posarem tots els mitjans al nostre abast per fer-ho possible, però necessitem la implicació de tota la ciutadania, perquè només si consolidem la col·laboració público-privada aconseguirem l'èxit, aconseguirem la Ràpita del futur que volem. Ho hem demostrat sobradament moltes vegades i ho hem de tindre cada dia més clar, que només si anem tothom a una som imparables, només si anem tot el poble a una som invencibles. Així que l'objectiu d'aquest govern municipal, i que estic segur que també se sumen tots els grups de l'oposició, és fer realitat una Ràpita de futur que sigui l'orgull dels rapitencs i les rapitenques. I per acabar, només vull recordar, com dia abans als companys i companyes del consistori, i ara adreçat també a tota la ciutadania rapitenca, que les portes d'aquest Ajuntament i del despatx de l'alcaldia les trobaran sempre obertes, i en aquest alcalde i en aquest govern municipal a la seva disposició per qualsevol cosa. Som els vostres servidors públics i com a tal hem de fer i farem allò que vosaltres decidiu. Per això també esperem la vostra complicitat i que esteu al nostre costat durant els pròxims 4 anys. Esperem la vostra participació, la vostra implicació i la vostra exigència per a fer realitat els projectes que han de consolidar la Ràpita del futur. I acabo, ara sí, en un missatge que voldria que féssim tothom nostre. I si li voleu posar una miqueta de música, reconeixereu els Doctor Prats. Caminem lluny i lluny canviem un món, que junts ens queda a prop.
Caminem junts i junts serem més forts. Avui, lluny és més a prop. Visca la Ràpita i visca Catalunya. Esteu a la sintonia de l'emissora municipal de Sant Carles de la Ràpita. Us estem oferint la retransmissió del ple de Constitució de l'Ajuntament de la Ràpita. Per tant, acabem aquí el ple de Constitució de l'Ajuntament de la Ràpita d'esta legislatura 2019-2023 i ho farem amb el cant de l'himne dels segadors. Moltes gràcies a tots i a totes. Roger, este és l'himne dels segadors que posarà fi en esta sessió constitutiva del nou govern, una sessió que ha durat mitja hora i que ha acabat amb el discurs d'investidura de l'alcalde elegit avui en esta sessió, el senyor Josep Caparrós, que serà l'encarregat de presidir l'11è mandat democràtic de l'Ajuntament de la Ràpita. Ell ha acabat la sessió fent un discurs d'investidura en el que ha fet agraïments a la seva família, ha expressat el compromís del seu govern per Catalunya, també el compromís per la Ràpita, ha instat tothom a treballar de manera conjunta, ell sol fer-ho per tirar endavant el municipi i s'ha posat al servei de la ciutadania com a servidor públic demanant complicitat. Bé, amb aquests aplaudiments donarem, Sílvia, si et sembla, per finalitzada aquesta connexió de la retransmissió del ple de l'Ajuntament. Perfecte, Roger, fem-ho així, acomiadem aquesta connexió. Ara mateix l'alcalde i tots els regidors s'estan felicitant, també amb el públic, i per tant serà el moment de tallar la connexió i posar fi a aquesta sessió en directe de la investidura, del nomenament de la nova corporació. Una salutació a tothom i fins la propera.